bandera feixista dels Borbons. Com? Una bandera feixista dels Borbons. Perquè a Europa no és delicte cremar una bandera feixista. Aquí tampoc ho pot ser. D'acord? Això és la bandera espanyola. La bandera dels feixistes i dels botiflers com aragonès. Jordi Cadierno. I el jutge m'ha citat el dia 18 a les 11 del matí al jutjat d'instrucció per ultratge a la puta Espanya. Això és la resposta al jutjat 17, d'instrucció.